Hola, nois i noies. Bueno, ja portem uns quants dies aquí tancats i tancades a casa, sí. Però bé, sempre hi ha moltíssimes coses a fer, eh? I ja ens han anat comentant que us posen reptes, que us van posant tasques i que vosaltres també teniu molta imaginació i aneu fent les coses que us agraden el dia a dia. No podem fer una altra cosa, eh? Mireu, jo us vull proposar un repte molt, molt fàcil, que podreu fer-los tots i totes. Mireu, és qüestió de tenir un full de paper, si pot ser de color, millor. Jo només tinc aquest, en blanc, no penso sortir de casa i ja va bé. Eh? Tot va bé, tot ho podem adaptar. I un retolador. Mireu que us demano. El repte serà que feu un avió de paper, molt facilet, si el sabeu fer més complicadet vosaltres mateixos, fem un avió de paper i posarem un missatge bonic. Jo, per exemple, posaré doncs, que molt aviat ens tornarem a veure. I aquí, uns cors ben bonics. Vosaltres ho podeu decorar com vulgueu, eh? I què farem amb aquest avió de paper? Aquest avió de paper el llançarem per la finestra o per la gala, per si tenim una terrassa, una galeria, i procurarem que vagi algun veí o una veïna. I seguríssim que qui el trobi es posarà molt, molt content. Espero que us hagi agradat, eh? I feu-lo!